Benvinguts al racó poètic de la gata lletra ferida. El poema d'avui es titula Història d'una obsessió. Busque una llar en la teua memòria, però em rebentes l'esperança quan trobe la porta tancada amb un cadenat que m'espanta. No em deixes entrar, dius que ja n'hi ha prou, de jocs que no acaben i t'ameren de suor, de jocs que t'ofusquen i et remullen la raó. Davant les teues paraules esclafix una pena ingrata que amenaça el trellat i la ignorància i intuïsc que ja no em parles d'amor. Però el meu cor batega sense esma i les arrels obscenes que en creixen a dins cliveien el meu impacient esperit. Has oblidat les confessions que et tremolaven en la llengua humida d'amagats confins i les llunes que ploraves quan et veies com un nen petit. Ja n'hi ha prou, insisteixes i em dius. Els teus artificis remouen verins que feroç tramuntana que gela el melic. Tu ets la sorra que no escalfa i jo el migjorn i el dolç caliu. Deixa'm anar, Afrodita enganxosa. M'obligues a pregar a Déu que es compadisca de mi. Les fiblades del teu odi fan callar el que vull dir. Quan l'aigua m'arrapa els ulls, cercant un llunyà oblit. No recordava el teu tarannà així, i t'allunyes d'allò que a mi em podia omplir. I aleshores una sobtada raó acarona els records que a poc van morint. Sí, accepta el repte de cercar un nou destí.